Situada al nord de la Marina Baixa, la població de Tàrbena presenta unes característiques lingüístiques especials producte de la seva evolució històrica. Al segle XVII, Tàrbena va ser repoblada per mallorquins que hi acudiren a instància del duc de Gandia, aleshores virrei de Mallorca, per a pal·liar els efectes del despoblament que havia causat l'expulsió dels moriscos. Este fet històric ha determinat que els tarbenels conserven en la seua parla trets característics del mallorquí heretats dels antics repobladors. Per aquest carrer cap amunt, després hi ha un camí, una font que diuen la Font Santa, i per aquí poc amunt estan les vinyes, que antigament tantes tot eren vinyes, ara avui ja són melers, oliveres. Per aquí hi ha una vista fantàstica, es veu Bolulla baix, es veu Callosa, Benidorm, Altea, l'Alfàs. Després també, per a l'altre costat, està, diguem, la Solotja, que també és una vista impressionant, perquè aquest altre costat està la caseta Esmoros, que diuen que era l'antiu castell d'Esmoros, que avui simplement queden ruïnes. La ceba, la capolem, després l'arròs, després bullint la cansalà, ho passem tot, posem un poquet d'orenga, un poquet de pebre, un poquet de clavells, bé de sal, i després ho embotim i ho fem ben cuitet i després seca l'aire. Les putxeres i tàrbena pues, es fa de carn, verdures i tot això. Si vols que t'ho explica, sí, pues es posa euia a la cassola i es posa carn, gallina, carn de bou, carn de porc, un poquet de cansalà i tot això. I es posa a foc. Després, quan bull, es posen cigrons, cartets, cigrons, nap, xerevia, a veure què més, un poquet de cop, i també es fan unes pilotes molt bones, que duen carn, salxitxetes, un poquet de lima ratllà, un poquet d'espècies, de picant i tot això, ou i pa ratllat, i els fas ben passadetes, enrotllades en una fulla de col. I després es posa tot i al final ja està tot cuitet, que estiga a la munt de temps. Per almenys 2 o 3 hores a poc foc, perquè estiga bo el cotxero. I després li poses fideus, després en menja la pilota i en després les verdures. Vamos, que tens 3 plats. Però la gent se'n van, preferir l'agricultura ja pràcticament no la gasta ningú. Se'n van cap avall, se'n van a treballar a Benidorm i això, i aquests pobles ja no és agricultura el que treballen, ja treballen a tendes, a oficines, en fi, ha canviat molt això. Com heu pogut comprovar, Tàrbena presenta una gran quantitat de peculiaritats que mereixen un tractament especial. Tot seguit comentarem alguns dels trets més característics que presenta este parlar. S'usa l'anomenat article salat que presenta les formes es i sa per al singular, equivalent a les formes el i la, i es i ses per al plural, que es correspon amb els i les. Així, es diu sa seva en lloc de la seva o es pobles en comptes de els pobles. S'usen les formes reforçades dels demostratius aquest i aquells en lloc de este i eixe. Quant als demostratius de lloc, s'utilitzen les formes ací, aquí i allí, que apareixen en frases com però aquí sí que es pot anar, que hem escoltat en una de les intervencions.